Viladecans hem de dir que treballem la prevenció de residus tot l'any, però clar, aquesta és la setmana gran de la prevenció i hem muntat diverses activitats a l'entorn d'aquesta setmana. Hem fet tallers, per exemple, un taller de transformació de roba amb una tècnica japonesa, hem recollit la collita de compost a Marratés i per acabar doncs, hem preparat aquesta fira d'articles de segona mà on funciona intrínsecament l'economia circular.